Primer hi havia un gran rival al davant i després doncs, crec que hem fet una bona primera part, bona perquè pràcticament no, ni ens han tirat ni un córner ni una falta, pràcticament hem estat al seu camp, tret els primers minuts, una mica més d'imprecisions, després l'equip ha jugat força bé. I ens ha faltat aprofitar alguna de les opcions que crec que han tingut més d'una per poder marcar. El primer gol marca molt en aquests partits i més amb ells, que és un equip expert, amb molta qualitat, i quan han aconseguit el gol a la falta.